Bé, m'han convidat les persones interessades en les rondalles mallorquines. Hem fet al museu d'aquí d'Inca, hem fet una sessió sobre què opinem, què sabem, què volem sobre les rondalles, centrant-nos en les rondalles mallorquines d'Antoni Maria Alcover. I també hi ha l'interès per la llengua. Per a mi, un educador, i quan dic educador dic qualsevol tipus d'educador, des del mestre d'infantil o primària fins al professor d'universitat, passant per totes les varietats que dona la professió, hauria de ser capaç de saber contar una rondalla. Jo això ho inclouria en el temari d'oposicions. Una persona que no sàpiga contar una rondalla difícilment serà un bon comunicador, i és important ser un bon comunicador. Ha de tindre les habilitats comunicatives de domini de la llengua que comporta una rondalla, crec jo.